Hola a tots, amigues i amics. Bona tarda, bon dia, bona nit per a les que m'esteu sentint de nit. Soc la Montse Balada, la vostra amiga. Ja sabeu que sóc escriptora de contes, però durant aquests dies, a banda d'escriure'ls, també m'estic dedicant a narrar-los. Avui us porto un conte que parla d'un tresor molt especial, del tresor de l'amistat, que segur que, igual com jo, l'esteu trobant molt a faltar. I, precisament, el conte d'avui parla d'això, de l'amistat. Preparades? Preparats? Doncs mireu, aquest conte es diu A l'elefant Mainú i l'amistat. I parla d'un elefant, que es diu Mainú, que des de que era molt petitó sempre havia sentit a parlar de l'amistat, que si l'amistat era tan valuosa, que si l'amistat era tan important, que si l'amistat per aquí, que si l'amistat per allà. Ja decidit a saber quin aspecte tenia aquesta tal amistat, va pensar que aniria a buscar-la i es va preparar per l'aventura. Va agafar una motxilla i va ficar dins tot el que va pensar que li podia fer servei. Per exemple, va ficar una pinta per pentinar-se els cabells, va ficar unes ulleres de sol per als dies molt assolejats, va ficar també un flotador per si s'havia de banyar i una bufanda per si de cas passava fred. També va ficar dins un llapis per als dies que es volia entretenir pintant, unes galetes per si tenia gana i una ampolla d'aigua per si tenia set. I el Mainú, amb tota la bossa preparada, va agafar la seva bicicleta i va marxar a buscar aquella tan misteriosa amistat. Pedalant, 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 va arribar a la selva. Allà es va trobar una zebra desconsolada que no deixava de plorar. I plorava, uau, uau, uau. I el Mainú li va preguntar, oi, però què et passa? I la zebra li va dir, és que he perdut les meves ratlles i ara ja no sé com anar així sense elles. I el Mainú li va dir, però si tu estàs guapa igualment. Ja, però jo vull les meves ratlles. Em pots ajudar? Li va demanar la zebra al Mainú. I el Mainú va pensar com la podria ajudar i va recordar que dins la motxilla hi duia un llapis. Així que el va treure i una a una va pintar totes les ratlles de la zebra. La zebra, molt agraïda, li va donar les gràcies i també li va preguntar, Mainú, però què fas per aquí? I el Mainú li va dir, estic buscant l'amistat. L'he buscat per aquí i l'he buscat per allà, però no l'he trobat. Em vols ajudar? La zebra va dir que sí i tots dos van sortir a fer camí. Van caminar, caminar, caminar fins que van arribar a un bosc i allà van trobar un talp que estava amagat al seu cau i no deixava de rondinar. No puc sortir del meu cau, no puc sortir del meu cau i tinc moltes ganes de sortir a fer un tomb i no puc sortir, i no puc sortir. I el Mainú li va preguntar, talp, què et passa? És això, que no puc sortir perquè la llum del sol m'enlluerna. Em podeu ajudar? I el Mainú va pensar com podria ajudar el talp. I llavors se'n van recordar. I tant, li va dir, sí que et podem ajudar. I va buscar dins la seva bossa les ulleres de sol. Li va donar el talp se les va ficar i per fi va poder sortir del seu forat. Li va donar les gràcies. Moltíssimes gràcies, Mainú. Però què feu per aquí?
va voler saber el talp. I el Mainú li va dir: «Mira, estem buscant l'amistat. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Ens vols ajudar?» El talp, molt agraït, va dir que sí. Es va ficar les ulleres de sol i va anar amb la zebra i amb el Mainú a buscar la tan misteriosa amistat. No van parar fins que van arribar a una platja. I allà es van trobar una tortuga que estava molt trista. «Ai, que trista que estic! Ai, que trista que estic!» I el Mainú, en veure-la així, li va preguntar: «Però què et passa?» I ella els va dir: «És que totes les meves amigues estan nedant i jugant a l'aigua i jo no puc anar perquè no sé nedar. Em podeu ajudar?» El Mainú va pensar com podrien ajudar a la tortuga. I llavors va recordar que la seva motxilla hi duia un flotador. Així és que li va donar. La tortuga se'l va ficar i va anar corrents a jugar amb les seves amigues a l'aigua. Després va sortir i els hi va donar les gràcies. «Moltíssimes gràcies! Però què feu per aquí tots per la platja?» I el Mainú li va explicar: «Estem buscant l'amistat. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Ens vols ajudar?» I la tortuga va dir que sí, i tots van marxar fent camí a buscar aquella misteriosa amistat. Van caminar molts i molts dies fins que van arribar al Pol Sud i allà van trobar un pingüí que no deixava d'esternudar. Atxam! Atxam! El Mainú li va preguntar: «Ui, com és que tens tanta fred? Que no m'he trobat. Atxam! No m'he portat l'abric. Em podeu ajudar?» I el Mainú va dir: «I tant!» I va buscar dins la seva bossa com... clar! Sí, duia una bufanda. I li va donar al pingüí. El pingüí, a tot calentó, li va donar les gràcies. «Moltíssimes gràcies!» I els hi va preguntar: «Però què feu per aquí?» I el Mainú li va explicar: «Estem buscant l'amistat. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Ens vols ajudar?» El pingüí va dir que sí i tots junts van sortir a buscar la misteriosa amistat. El Mainú, la zebra, el talp, la tortuga i el pingüí. Van caminar tant i estaven tan cansats que van decidir seure a descansar. El Mainú va buscar la seva motxilla i va repartir les galetes i també va donar aigua i la va repartir entre tots. I en aquell moment va arribar un mico tot despentinat. «Hola, hola, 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 què feu per aquí, què feu per aquí?» I el Mainú li va dir: «Estem buscant l'amistat. La veritat és que l'hem buscat per tot arreu. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Per això hem segut una miqueta a descansar». El mico els hi va dir: «Jo tinc un problema molt gran». «I què et passa?», va preguntar el Mainú. «Sí que estic molt despentinat. Mireu que despentinat estic. És que no veig res. Tinc els cabells davant la cara. Jo no puc viure així. No puc ni pensar. No puc escoltar. No puc viure així». El Mainú li va dir: «Potser jo et puc ajudar?» I el mico li va dir: «M'ajudaria, sisplau?» «I tant!», va dir el Mainú. I va buscar dins la motxilla
i va trobar la Pinta. Li va donar el mico i el mico es va repentinar. I quan ja estava molt pentinadet, els hi va donar les gràcies. I els hi va dir, sí que esteu buscant l'amistat. I tots van dir, sí, i no l'he trobat. Tots van contestar, no, i l'heu buscat per tot arreu? I el Mainu va dir, sí, l'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Tu ens podries ajudar? I el mico els hi va dir, jo no, però darrere d'aquelles muntanyes viuen els lloros i sabeu? Sempre responen a tothom. El Mainu va pensar que potser ells els hi podrien ajudar. Així és que va anar cap allà, va arribar a les muntanyes i va veure tots els arbres plens de lloros per tot arreu. I els hi va preguntar, hola lloros, vosaltres teniu l'amistat? I els lloros van dir, vosaltres teniu l'amistat? I el Mainu va dir, no, que si vosaltres teniu l'amistat. I els lloros li van dir, que si vosaltres teniu l'amistat. I el Mainu va dir, vosaltres teniu l'amistat. I els lloros van dir, vosaltres teniu l'amistat. Com? Va pensar Mainu, com pot ser? Com pot ser que nosaltres tinguem l'amistat ja? Com pot ser? I llavors el mico els hi va aclarir tot completament i els hi va dir, clar, Mainu, vosaltres teniu l'amistat, perquè l'amistat la té qui ajuda sempre a tothom. I el Mainu, la zebra, el talp, la tortuga i el pingüí es van adonar que el mico i els lloros tenien raó, que tant buscar l'amistat per aquí i l'amistat per allà, a l'ajudar-se, l'amistat ja l'havíem trobat. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat.